Un dia deia una frase qualsevol, o posava els ulls damunt d'un detall petit, i 20 anys després m'adonar-me que aquella insignificança ha condicionat la nostra vida d'una manera determinant. En Checo ha partit del seu treball amb un cúmul de disbarats. Aquí. Ara, predica un pessimisme optimista i un optimisme pessimista. Però les tres germanes no saps si és una comèdia o quina cosa és. Jo crec que vegetam en els compàs que marquen els ritmes del mercat, no? Menjant i dormim com animals en una granja pròspera, ben sortida. Menjar, dormir, sexe, vet aquí la dieta de la granja d'Occident. Tinc ganes de viure. Viuràs, Anna. Viuràs. You exchange or work on parts in the war. Sono tremolant de dolent. He arribat a creure que és absolutament indispensable consumir productes nous, sempre seguir. Això és el que em fa sentir bé. Però, per què no records? aquí. Year after year, running over the same old ground. What have we found? The same old fears. Wish you were here. Arriba un moment en què les coses prenen un sentit, que se tracta d'un moment fugaç, com els temps de la nostra vida. És una qüestió de si seguir sense mirar